Pues sí, és una profunda satisfacció el veure que tot el treball que hem fet s'ha traduït en que acabem de ser nomenats Capital Europea Verda per a 2024. Això és un reconeixement a les polítiques i a la ciutat, però un repte de futur també. Sí, la primera cosa que és un reconeixement a totes aquelles persones que al llarg de fa molts anys han lluitat perquè València siga verda. Jo ara me vull recordar de les valencianes i els valencians que lluitaren per a que el Saler fora del poble i ho aconseguiren, que lluitaren per a que el llit del Túria fora verd i ho aconseguiren, que lluitaren perquè el solar dels jesuïtes fora un parc i estem a punt d'aconseguir-ho. Jo crec que és important dir que no és una tasca del govern de l'Ajuntament ni de tot, pràcticament tot l'Ajuntament, sinó que és una tasca de tota la societat valenciana. És una profunda satisfacció i és un reconeixement i és també una responsabilitat. A partir d'ara tenim molta feina de fer d'aquesta ciutat una ciutat símbol de la transformació verda, símbol de la lluita contra el canvi climàtic, símbol de fer una ciutat per a totes i per a tots sense que ningú quedi darrere.